tens una economia que està creixent, no està preparada per competir en els mercats exteriors, la protegeixes al principi i com ja està, ja ha crescut, ja pot competir, doncs deixes que s'obri els mercats. Una economia com l'americana és difícil que passi això. El que sí que està clar, sempre que hi ha una guerra arancelària, el que acaba passant és que augmenta la inflació a tot arreu. I realment el que serà negatiu per l'economia, perquè la producció acabarà baixant. O realment ho fas a preu més car, per tant seràs més ineficient. Un augment d'arancels està també associat a empitjorament de productivitat de les economies. Per tant, si tu protegeixes, el que fas realment és que les empreses seran més ineficients, perquè ara l'empresa americana, per poder competir, ha de produir-ho a un preu de 1, amb els arancels podrà competir a un preu de 1,25. Perquè sí que sabem és que la majoria d'arancels tenen el que es diu el pass-through de 1 a 1, és a dir, tant augmento l'arancel, tant augmento el preu de venda. Per tant, el que es produirà serà això, que els béns americans seran més cars.